L'escola Sant Sadurní de Montornès serà el centre educatiu més sostenible del municipi. Les obres que s'estan fent en aquest equipament permetran millorar les condicions climàtiques dins les aules, tant a l'estiu com a l'hivern. Posaran plaques fotovoltaiques i s'eliminarà el combustible fòssil, és a dir, no hi haurà gas. I farem un sistema que serà aerotèrmia, que anirà purament amb electricitat, que la idea és que s'autoabasteixin les plaques fotovoltaiques. Martorelles fa una crida al civisme després que els últims dies diversos veïns hagin llançat mobles i voluminosos fora dels horaris del servei de recollida. Si la situació no es reverteix, complint l'ordenança del civisme, es perseguiran aquestes conductes incíviques. Estem trobant mobles en els punts de recollida quan no toca, sense haver avisat, i això crea un problema important de convivència en el nostre municipi. Per tant, el que estem reclamant és que la gent segueixi els canals que s'han de seguir. Les piscines del Baix Vallès s'omplen durant l'onada de calor d'aquesta setmana. Els equipaments han estat un dels principals refugis climàtics abans del canvi de temperatura que tindrà lloc aquest cap de setmana. Anar a buscar l'ombra, l'aigua, refrescar-nos, dutxar-nos i passar l'estiu de la millor manera que puguem. Nos venimos aquí con la familia porque es que en casa es insoportable, no se puede aguantar. En casa, mucha agua y un ventilador sencillito. Y si no, a la piscina de Montmeló. El club de futbol Montmeló Unió Esportiva comença els entrenaments de pretemporada. Durant les primeres sessions, l'equip ha treballat diferents aspectes del joc, tant físics com tàctics, amb l'objectiu d'arribar el més preparats possible a l'inici de Lliga. El objetivo claramente es asegurar cuanto antes la permanencia y si nos queda tiempo y pues ir mirar más arriba, pero sobre todo siendo consciente de que lo principal es mantener la categoría. Hola, què tal? Estem a punt de viure el canvi de temps que ens portarà xàfecs i tempestes aquí al Baix Vallès i sobretot una refrescada. Diumenge respirarem una olor a tardor i de mitjans de setembre, però encara haurem de suar aquesta propera nit. Aquesta escola, construïda als anys 60, passarà a ser el centre educatiu més sostenible de Montornès. Amb aquestes obres finançades pels fons europeus Next Generation, Sant Sadurní tindrà un nou sistema d'aerotèrmia per refrigerar les aules a l'estiu i escalfar-les a l'hivern. Posaran plaques fotovoltaiques i s'eliminarà el combustible fòssil, és a dir, no hi haurà gas. I farem un sistema que serà aerotèrmia, que anirà purament amb electricitat, que la idea és que s'autoabasteixin les plaques fotovoltaiques. Nosaltres arribarem a ser un 70% més sostenibles del que érem, o sigui, consumirem un 70% menys d'energia. Això és moltíssim. Sembla que per tenir els fons, com a mínim, havies de superar el 40%. Nosaltres hem arribat al 70%. I a banda també es milloraran les façanes, o sigui, aquestes façanes també farem que l'edifici consumeixi menys perquè tindrà molt aïllament. Però amb el milió d'euros que s'invertiran en aquesta escola, més enllà de millores sobre l'eficiència energètica, també hi haurà millores sobre la seguretat i l'habitabilitat, com la construcció d'una passarel·la que connectarà totes les aules i que servirà com a sortida d'emergència en cas necessari. De fet, en aquesta obra, el que esteu veient aquí és que s'estan fent una passarel·la a davant de les aules que permetrà que els nens puguin sortir de l'aula i baixar per una nova escala d'emergència, necessària per en cas d'incendi, i aquest balcó també servirà per fer ús del balcó per l'activitat que sigui i alhora protegirà del sol de les aules. Ara mateix hem de començar a obrir les portes aquestes que garantiran que des de cada aula tingui una sortida cap al balcó, que serà aquesta nova sortida d'emergència. Del milió d'euros que costa aquest projecte, l'Ajuntament de Montornès ha d'aportar el 21% d'IVA, ja que els fons europeus no ho financen. Amb aquests diners, en una primera fase, també s'ha instal·lat aquest ascensor que els alumnes estrenaran al setembre. Cap a 7:45 d'aquest divendres s'ha activat l'alarma antiincendis de l'empresa Velutex, ubicada al polígon industrial Congost de Granollers. El motiu, una reacció química en aquest dipòsit que ha provocat un núvol de fum a l'interior de les instal·lacions. Un núvol d'un vapor. Aleshores, s'ha activat el protocol d'emergències, hem evacuat l'empresa per prudència, tot i que només era una zona afectada, una mica de núvol, no hi ha hagut flama, no hi ha hagut cap explosió, no hi ha hagut danys greus. Protecció Civil ha activat el Pla Especial d'Emergència Exterior del Sector Químic de Catalunya, en fase d'alerta, i s'han evacuat tots els treballadors fins que han pogut tornar a entrar al cap d'una estona.
El motiu de l'ensurt ha estat un error d'etiquetatge d'un producte per part del proveïdor. El que ha passat ha sigut que hi ha hagut una mescla accidental de dos productes, vale, per una mala etiquetat d'un proveïdor nostre. Vale. Aleshores hem barrejat aigua oxigenada amb un àcid i això ha provocat una reacció exotèrmica que ha provocat calor, ha provocat aquest núvol, però no hi ha hagut cap vessament, no hi ha hagut cap dany, s'han activat tots els protocols i afortunadament en una estona ho hem tingut solucionat i estem treballant normalment. Fins al lloc s'han desplaçat 4 dotacions de bombers que han supervisat les instal·lacions i han comprovat que tot el personal de l'empresa estava desallotjat. El sistema d'emergències mèdiques ha informat que no hi ha cap persona afectada. Cap ferit. La persona que estava manipulant els productes estava seguint els protocols, portava els EPIs, màscara, protecció d'ulls, botes, etc. i per tant no s'ha vist afectat. La gent l'hem evacuat, per tant s'han seguit tots els protocols i no hi ha hagut cap problema. L'empresa, que es dedica a la fabricació de tèxtils, sobretot per l'automoció, ja ha pogut reprendre l'activitat amb normalitat, un cop la situació ha quedat controlada. Els mobles al carrer fora dels dies de recollida és una imatge que s'està repetint darrerament a Martorelles. Alguns veïns del municipi no compleixen els terminis i deixen diferents tipus de voluminosos, com armaris, portes o taules a la via pública. Es tracta d'una acció incívica que s'ha convertit en tota una problemàtica al municipi. Estem trobant mobles en els punts de recollida quan no toca, sense haver avisat, i això crea un problema important de convivència en el nostre municipi. Per tant, el que estem reclamant és que la gent segueixi els canals que s'han de seguir, trucar a l'Ajuntament, demanar quin dia hi ha disponibilitat perquè li passin a recollir el moble i esperar-se. No portar els mobles al carrer, perquè el carrer és un espai públic, és de tothom. El servei de recollida de mobles funciona a Martorelles el primer i el tercer divendres de cada mes. Per tal que el camió reculli aquests voluminosos, cal trucar a l'Ajuntament i avisar que es vol llançar un moble, i és el consistori el que autoritza el dia per treure'l. Si la gent no obeeix la normativa i es continua repetint aquesta situació, a través de l'ordenança de civisme es perseguirà les persones incíviques que llencin aquests mobles en un espai públic que és de tothom. Piscines plenes de gom a gom per pair la onada de calor que s'està vivint aquests darrers dies al Baix Vallès. Al sol només hem pogut veure alguns valents i l'ombra és el racó més sol·licitat. El sol no es pot estar. El sol és impossible estar al sol. Avui aquests dies està apretant massa, la nit no corre l'aire i per dormir tot és insuportable. Així que hem de buscar l'ombra, l'aigua, refrescar-nos, dutxar-nos i passar l'estiu de la millor manera que puguem. En casa, mucha agua y un ventilador sencillito. Y si no, a la piscina de Montmeló. La otra noche me levanté a las 12 y me fui a la piscina. Levanté de la cama y me fui a la piscina y estuve allí lo menos una hora. I és que la piscina és una de les opcions més refrescants per aquests dies. I això s'ha deixat veure tant a les piscines municipals de Montmeló com a clubs privats, com és el cas de la piscina del Calderí de Mollet. Que amb menys afluència, la piscina també és la salvadora per a aquells que busquen fugir de les altes temperatures. Bueno, aquesta setmana que està sent tan difícil per tots, tant els que treballem com els que estan de vacances i no han marxat, doncs, bueno, tenen aquí l'oportunitat per poder gaudir d'aquesta piscina meravellosa, amb un entorn perfecte, i bueno, o quan acabes de treballar poder venir aquí, tant els socis com la gent que no és sòcia, que pot venir com a usuari, i des de luego que s'agraeix molt. Nos venimos aquí con la familia porque es que en casa es insoportable, no se puede aguantar. Por lo menos aquí en la piscina pues nos vamos refrescando y aguantamos como podemos. Espero que sea verdad que dicen que a partir del sábado o el domingo ya vienen tormentas y viene un poco de lluvia y esperemos que sea verdad y que bajen las temperaturas porque esto es insoportable. Doncs sí, els pronòstics indiquen que aquest cap de setmana la temperatura podria baixar fins a 10 graus, canviant fins i tot la piscina pels paraigües, un petit respir per a aquells que no suporten la calor.
Els montornesencs tenen una nova oportunitat per aconseguir un hort social i ecològic municipal. L'Ajuntament de Montornès ha obert una nova convocatòria d'adjudicació dels horts de titularitat municipal que hi ha al tram final de l'avinguda del riu Mugent. I ara mateix tenim tots els horts disponibles, estan amb llicències. Ara actualment hi ha 8 que es caducaran aquestes llicències i per això tornem a obrir les sol·licituds per poder continuar amb aquesta plena cobertura. El projecte dels horts socials i ecològics va començar el 2014. L'objectiu és promoure l'autoconsum i l'agricultura ecològica. La seva finalitat és poder produir productes ecològics sense cap tipus de productes químics a la seva elaboració i també apropar el veïnat, no?, aquesta producció, també per tenir, no?, dins del nostre municipi aquesta opció de gent que potser no té espais en el seu habitatge per poder fer-ho. El termini de presentació de sol·licituds finalitzarà el 20 de setembre i es pot fer de forma telemàtica o presencialment a les oficines d'atenció ciutadana. Avui és divendres i a Vallès Visió us presentem diferents recomanacions literàries de la mà de la llibreria Bacus de Mollet. Per a aquelles que han estat o han de ser mares, una bona opció és Totes les lactàncies molen, de Mireia Serra i Sayoa Valestena. Aquest llibre dona diferents visions de la lactància de diferents tipus, ja sigui mixta, no mixta, i jo crec que és un tema que està molt candent, però que també ens hem de respectar entre totes les dones i mares que hem donat al pit, o hem hagut de deixar de donar el pit. I si et menges una magdalena és el títol d'una proposta literària enfocada a un públic adolescent, on es tracten temes relacionats amb els trastorns de conducta alimentària. L'autora és Maria Lerín. I és com una mena d'ajuda, una guia que també els hi dona consells, també mentals, també per valorar-te un mateix, la importància de creure en un mateix. Dins el gènere de novel·la culinària tenim Lliçons de química, de Bonnie Garmus, un llibre que, a banda de les receptes de cuina i les barreges químiques de productes, dona veu a l'empoderament femení. Que empeny a les dones a fer-se valer, a fer-se notar, i és una molt bona proposta per passar una estona fins i tot divertida. La periodista Txell Freixas és l'autora d'Aliades, una última proposta basada en una història real. Narra la història d'un pare que viu a Xàtila i com vol que la seva filla sigui algú a la vida, que l'empenta a crear un grup de bàsquet perquè les noies tinguin una altra empenta i una altra manera de sobreviure a aquell infant que tenen allà. El treball físic ha marcat els primers dies de pretemporada del club de futbol Montmeló Unió Esportiva. Això sí, tampoc s'ha deixat de banda el treball en pilota. José Miguel Astacio, conegut com a Cuni, segueix el conjunt montmeloní. Per aquest curs s'ha renovat a gairebé la meitat de la plantilla. Segueixen 12 jugadors i s'han fet 10 incorporacions. Y chicote por aquí de la zona porque bueno, que es lo que podemos ir a pescar, ¿no? Y bueno, y con eso pues trabajar y pensar en el primer partido y sumar 3 puntos y luego ya disfrutar y luego por el siguiente y así. El objetivo claramente es, bueno, asegurar cuanto antes la permanencia y si nos queda tiempo y pues ir mirar más arriba, pero sobre todo siendo consciente de que lo principal es mantener la categoría. El Montmeló inicia ara un període d'adaptació per tal que totes les peces encaixin. L'objectiu és fer un equip consistent, com més aviat millor. D'aquesta manera, l'objectiu serà assolir la permanència sense haver de patir. Cuni este año ha apostado por gente nueva, hemos hecho un poco de limpieza del año pasado a este año y bueno, gente nueva, hay que conocernos, una fase de adaptación como tú nombras, que bueno, se verán los partidos de pretemporada y los primeros partidos pues costará, supongo, los primeros partidos de liga también, pero bueno, supongo que a medida que vayamos viendo más entrenos, más partidos juntos, nos hagamos de conocer todos y supongo que saldrá todo bien. El Montmeló jugarà aquest cap de setmana contra el juvenil de les Franqueses, el primer amistós de pretemporada. Després li espera el torneig històric del Vallès, abans de l'inici de Lliga, que serà el 16 de setembre, al camp del Santa Perpètua.
Les altes temperatures registrades durant l'onada de calor estan frenant les donacions de sang. Aquestes han baixat més del que estava previst i del que és habitual durant l'estiu. El banc de sangs i teixits ha encetat la segona quinzena de l'agost amb uns nivells de sang per sota de l'òptim. Concretament es necessiten unes 1.100 donacions diàries i aquest dijous no s'espera arribar ni a les 600. Aquesta xifra empitjora encara més de cara al cap de setmana. Dissabte preveuen rondar les 300 donacions. Per això, a captes de sang com la d'aquest dijous al casal de la gent gran de Montmeló són molt necessàries. Han caigut molt i més del que és habitual a l'estiu. Estem acostumats a que, per exemple, durant els mesos de juliol, agost, baixin les donacions al voltant d'un 20%. Però sí que és cert que està fallant molt perquè la gent li fa una mica de coseta venir amb aquesta calor. Nosaltres els animem a que no passa res, que poden venir, que les mateixes coses que els recomanem habitualment doncs les han de fer molt correctament, que és hidratar-se, evitar els llocs molt calorosos, intentar doncs, estar en llocs que estiguin una mica condicionats, perquè no passa res per venir a donar sang. Els montmelonins han respost d'aquesta crida i durant tot el dia desenes de donants han passat per aquí. Perquè veig que és molt important donar sang perquè mai se'n sap si et pot fer falta a tu. Jo m'he trobat amb famílies que sí que li han fet falta i llavors crec que és molt important el donar, no costa res. Des del Banc de Sangs i Teixits animen a tothom a continuar donant sang i recorden que al nostre territori durant aquestes dates hi ha molts llocs on poder fer-ho. De fet, aquí en el Vallès Oriental nosaltres estem pràcticament cada setmana hi ha alguna campanya. Aquesta setmana, doncs, avui estem aquí a Montmeló, a la tarda a Vilanova, estarem el dissabte a l'Ametlla, però l'1 de setembre, per exemple, estem a Mollet, però també hi ha altres campanyes de festa major, com la de Granollers el dilluns i el divendres, o la de Sant Celoni del dia 1 i 2. Per tant, és que mirin que qualsevol persona que tingui entre 18 i 70 anys, que no vingui en dejú i que pesi més de 50 quilos. Les dones poden donar sang un màxim de 3 vegades l'any i els homes un màxim de 4. Entre donació i donació han de passar un mínim de 2 mesos. Les otitis externes augmenten durant aquesta època de l'any. Les capbussades i la manca de cura de les oïdes fa que aquest tipus de patologies siguin recurrents durant aquests mesos. Per això, des dels centres d'atenció primària, recomanen seguir algunes pautes per evitar problemes en aquesta part del cos. El que sí que està contraindicat són els bastonets de cotó, vale? Però sí que els podríem utilitzar per netejar tota la part externa. Vale? Mentre no el posem a dintre l'orifici, ho podem fer servir. I també està contraindicat posar gotes així rutinàriament, vale? No sé que no hi hagi una prescripció mèdica. Quan ens banyem al mar o a les piscines, hem de seguir el mateix, no? el mateix consell. No? Quan sortim de l'aigua, agafar un tros de tovallola que sigui seca i inclinar cap a un costat, treure l'aigua restant, vale? I eixugar també l'altra part, vale? Que és tota la part externa. Vale? També es podrien utilitzar taps perquè no entri tanta aigua o si hi ha infeccions d'oïda recurrents. Durant l'estiu no només s'ha de tenir cura de les nostres orelles quan ens banyem a la platja o a la piscina, sinó que com és època de festes majors, també s'ha d'intentar protegir-les dels sorolls alts o del volum extrem. En llocs on hi ha un alt volum, no, de música, sobretot els infants, no, que portin, no, els nens més petitons, auriculars, i nosaltres també allunyar-nos, no, d'on són els altaveus i a ratet, si podem, pues, desconnectar una miqueta d'aquest soroll tan fort. Els professionals sanitaris, però, recorden que no només cal protegir les orelles durant els mesos de calor. Ara Mollet Esquerra, Esquerra Unida i Alternativa ha demanat que es comenci a elaborar a la ciutat un protocol d'acció per temperatures extremes. D'aquesta manera quedaria recollit en un document les decisions que s'haurien de prendre en funció de cada situació. En el qual tinguem clar, doncs, en tot moment quan s'apliquen les mesures i quines són aquestes mesures que s'han d'aplicar. Això ja passa també en d'altres ajuntaments que ja han fet aquesta feina, no? I per tant creiem que per a futurs episodis de temperatures extremes que ens hem d'acostumar, que malauradament això ja és aquí, no és una cosa esporàdica. Aquest protocol aniria des de fer una radiografia dels equipaments a la ciutat que puguin ser utilitzats com a refugis climàtics
fins a incloure col·laboracions amb altres entitats. Estic parlant com, per exemple, el Calderí o Can Prat, en el qual doncs, poden ser també una mena de refugis climàtics perquè la gent pugui anar a banyar-se. Més ombra, és un dels aspectes que està demostrat, que quan hi ha més ombra, la temperatura baixa. Els republicans creuen que des del govern s'han aplicat mesures encertades, com l'obertura de les fonts ornamentals del Parc de les Pruneres, el Parc dels Colors o la Dona d'Aigua. També consideren positiva l'adaptació de diferents equipaments municipals, com la biblioteca de Can Molà Jordi Soletura, com a refugis climàtics, però creuen que aquestes accions són insuficients. Troben a faltar, per exemple, la gratuïtat del servei del bus urbà. El 8 de setembre s'estrenarà a Netflix El cuerpo en llamas, una sèrie amb participació baixvallesana. El mulletà Lluís Rico ha treballat amb un equip de 5 persones en les tasques de muntatge, una feina que va acabar a principis d'abril i que es presentarà al públic d'aquí a 2 setmanes. Per al muntador mulletà, aquest és un dels projectes més importants de la seva trajectòria. Ha anat bé tenint en compte que és una sèrie, probablement és el projecte més gros que he fet mai, i és una sèrie que l'ha fet un equip molt gran de gent i l'equip de muntatge érem 6 persones, vull dir que no només era jo. I ha sigut maco perquè ho hem fet tot d'una manera com molt horitzontal i molt col·laborativa. Dirigida per Jorge Torregrossa i protagonitzada per Úrsula Corberó i Quim Gutiérrez, la sèrie compta amb un total de 8 capítols, pels quals Lluís Rico ha hagut de cuidar cada detall. I li hem de donar una forma i un sentit i hem d'explicar una història i hem de decidir doncs, què sobra, què falta, quan es fa lent, per què, quan corres massa, si això s'entén per l'espectador o no s'entén, si això fa gràcia i no hauria de fer gràcia sinó que hauria d'emocionar, o al revés, això no fa gràcia i hauries de riure. Amb aquest projecte, Lluís Rico fa un pas important a la seva carrera, la qual inclou altres produccions de renom com Benvinguts a Eden, Polseres Vermelles o Marley. La Volta Ciclista a Espanya passarà aquest diumenge pel Baix Vallès. Montornès serà un dels escenaris de la segona etapa d'aquesta prova, en la qual participen més d'una vintena d'equips, que passaran pel municipi al voltant de 2:15 de la tarda. El pas serà per l'Avinguda 11 de setembre i l'Avinguda de Barcelona. Tot seguit, la comitiva es dirigirà cap a Montmeló, on està previst que arribi 4 minuts després. Els ciclistes creuaran el centre del poble per l'Avinguda Pompeu Fabra i el carrer Vic. El gran grup continuarà cap al circuit de Barcelona-Catalunya, on entrarà per l'est. Després de fer part del traçat montmeloní, els ciclistes sortiran per la porta principal en direcció a Parets, amb la vista posada en el castell de Montjuïc, on acabarà aquesta segona etapa. Cal recordar que el pas de la Volta a Espanya pel Baix Vallès comportarà restriccions i tall de trànsit. Diuen que no diguis blat fins que el tinguis al sac i ben lligat. Hola, què tal? Ara sí que tenim ben empapelat aquest canvi de temps perquè ens vingui i el rebrem sobretot aquestes properes hores. Posarà punt final a la onada de calor que ens ha fet suar tant de dia com de nit, formarà part de la història i respirarem molt millor a partir de diumenge. Xàfecs, tempestes, davallada de les temperatures, com ha d'anar tot això? Doncs de moment aquesta propera nit i matinada tocarà suar encara una mica a les viles costaneres, també punts del prelitoral, però començaran a respirar millor i tindran una nit una mica més confortable les viles de l'interior. Amb un dissabte al matí, que encara es llevaran amb un cel mig enteranyinat a les comarques gironines, i res faria pensar que tenim el canvi de temps, aquest gran canvi de temps a tocar. Però sí que començaran a tenir algunes primeres gotellades, alguns primers plugims, amb un cel més carregat, més ennuvolat i més rúfol a les comarques del Camp de Tarragona, també de Ponent, de les Terres de l'Ebre i del Pirineu i del Prepirineu. Gotellades al matí, com dèiem, al Tarragonès, al Baix Penedès i cap a punts del Garraf i altres punts de les viles tarragonines, i xàfecs i tempestes amb una mica més de cara i ulls cap a demà al mig matí
matí, especialment cap a punts del Pirineu que s'aniran passejant per la Cerdanya, pel Ripollès, i amb tot plegat donaran un dissabte a la tarda i vespre molt més mogut i regirat. Per tant, xàfecs i tempestes que aniran a més demà a la tarda i podrà ploure a qualsevol punt del Pirineu, del Prepirineu, de la Catalunya Central, de l'àrea metropolitana de Barcelona, amb fortes ventades, per tant, molta precaució, perquè objectes podran caure de balcons i terrasses i també plourà amb alegria, i no descartem algun aiguat, a les comarques gironines. En principi, una precipitació més minsa, més feble, com més a ponent ens trobem, amb una temperatura que començarà a baixar, però sobretot ho notarem de cara a diumenge, aquesta caiguda de més de 10 graus i, per tant, ens deixarà temperatures al migdia de ple mitjans de setembre, amb uns xàfecs que continuaran diumenge al matí i les tempestes, especialment entre Girona i Barcelona, al voltant de la plana Vallesana, la plana de Vic i també punts de la Catalunya Central, plourà amb molta alegria fins al migdia i primeres hores de la tarda. Demà, el diumenge, a la tarda es començaran a obrir algunes clarianes per ponent, també cap a punts de Tarragona i, com dèiem, amb aquesta refrescada tan esperada. I no podíem acabar d'una altra manera que amb aquest mapa de previsió d'acumulació on evidencia clarament que les precipitacions més agradables seran cap a punts de Girona i de Barcelona.